El senyor d'handbol femení ha disputat un nou partit amb una victòria a casa a les 4 de la tarda contra l'Igualada. Aquest triomf les col·loca en tercera posició de la Lliga, empatades amb les quartes al Club Handbol Ampolla. Els partits a defensar molt fort i a córrer totes les pilotes per fer gol fàcil i poder descansar en defensa i llavors poder fer atacs més elaborats quan pertoqui. Així que tots els resultats intentem que siguin de molts gols i que l'equip visitant ens faci pocs gols a nosaltres. L'equip cardedeuenc ha dominat gran part de l'enfrontament i s'ha acabat imposant amb un contundent 32-24. La primera part, els primers 20 minuts, han sigut uns 20 minuts que hem pogut jugar el nostre joc, que bueno, ho hem fet bastant bé. Després pues, ens han posat molt difícil amb el tema de córrer, ens han guanyat amb contraatacs i amb velocitat i ens ha costat molt saber-ho parar. En general, un partit una mica decebudes, però a seguir treballant. El pròxim partit del sènior femení serà fora de casa contra l'handbol Sant Cugat A.